Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgoneta, que avui, permeteu-me que li canviï el nom i li direm La Vidalneta. Portem molt de temps pujats i ja era hora que vinguéssim aquí a fer una entrevista a l'estadi. L'estadi que serà l'escenari d'aquesta finalíssima aquest dissabte a 9:15 i m'acompanya aquí al costat un dels protagonistes que estarà sobre la gespa, en Jaume Jardí, jugador del Nàstic. Molt bona tarda. Bona tarda. Com estàs, primer de tot? Bé, amb ànsia que arribi ja el dissabte. Quins són els ànims en el vestuari? No? Perquè sembla que des del 10 minuts després de la derrota a Màlaga ja se'ns ha oblidat i pensem ja no tant ni en una remuntada, sinó en guanyar el partit i punt. Sí, bueno, al final estem il·lusionats, no? Al principi de temporada, si ens diuen de signar, jugar-nos l'ascens l'últim partit aquí al nou estadi, doncs jo crec que ho haguéssim signat tots amb sang. I estem molt il·lusionats de jugar-nos algú tan important davant de la nostra gent. És una mica el missatge que també us ha transmès l'entrenador, en Dani Vidal, durant aquesta setmana? Sí, bueno, jo crec que el missatge no calia ni transmetre'l. En moments així jo crec que tots pensem el mateix, o sigui, com dir-te... On trobes la motivació? Hòstia, la motivació en les cares de la gent. O sigui, el mirar la grada i veure la gent que està il·lusionada, amb la il·lusió de portar la ciutat i el club a segona divisió... Això és increïble. I l'oportunitat de poder-ho fer aquí, no? Perquè al final hi ha moltíssima diferència entre jugar una final a casa que jugar-la fora. Sí, moltíssima. O sigui, al final pujar, que piti l'àrbit i veure les cares d'alegria de tota la gent és indescriptible. I parles de la gent, jo no sé què sentiu els jugadors quan, per exemple, no, fa dues setmanes contra el Ceuta, arribeu ja amb l'autobús i us trobeu, no, tota aquesta plaça aquí al fora de l'estadi, ja amb la gent amb les bufandes cridant, tothom vestit de grana. Realment és un impuls? Sí, joder, al final te sents futbolista, no? I juguem a futbol doncs, per viure tardes com les que vam viure l'altre dia i com les que viurem contra el Màlaga. I un cop al camp, també hi ha una diferència, no, entre aquests dies, no? I al final hi ha partits i partits, partits on a l'estadi hem sigut 5.000, partits on hem sigut 7.000 i partits on serem 14.000-15.000, que és el que passarà aquest dissabte. Per vosaltres, no, què significa, no? Sortir des del túnel de vestuaris, sortir com a titular i ja veure que tothom crida el teu nom i el dels teus companys. Bueno, al final et porten, o sigui, t'empenyen, una acció que la grada s'aixeca, vulguis o no. Al rival li costa sortir de situacions i a tu et fa tirar endavant. I no sé també, a nivell de grup, no? Sempre es comenta que sou un molt bon grup, que hi ha molt bon feeling entre vosaltres. Realment això és veritat, no? Aquesta motivació de la que parlàvem, no? Amb els companys també teniu aquest... Tireu els uns dels altres, no? Quan un a lo millor entenc que hi ha moments més amunt i més avall. Bueno, sí, des del principi, si hi ha algun tingut en aquest vestuari és que hi havia un grup molt bo. Si no haguéssim tingut aquest grup tan bo, estic segur que no estaríem on estem ara. I sí, sobretot en els moments complicats, el bon rotllo seguia, les bromes seguien, i això ha fet doncs, que en els mals moments sortiguem i en els bons moments doncs, estiguem en situacions com ara. Ha sigut una bona temporada en general, és a dir, el Nàstic s'ha mantingut més o menys en les places de play-off durant tota la temporada, però saps, hi ha un moment concret en què doncs, per part de l'equip tècnic i per part vostra i per part de l'afició digueu, vale, ara és el moment de... Si estàvem donant el 100%, ara ja el 120%. Bueno, o sigui, això jo crec que t'ho pot portar a pensar al moment, veure el camp ple, però jo crec que l'equip des del primer moment ha cregut en arribar, en que arribés aquest dia, des del primer dia de pretemporada. De fet, bueno, jo crec que tots els que van vindre al Nàstic van vindre per viure la tarda que viurem el dissabte i jo crec que des del principi hem estat donant el 120%. A vegades han sortit millor les coses, a vegades pitjors, però mai hem deixat de creure. Hi ha un molt bon grup i molta connexió entre vosaltres els jugadors i amb l'equip tècnic, però també s'ha generat una comunitat amb l'afició bastant xula, una comunitat a les xarxes socials bastant interessant en la que vosaltres també us heu pujat al carro. No sé si ho segueixes molt. Bueno, vaig entrenar a vegades ens surt alguna cosa, ens ho passem també pel grup de jugadors i al final és bonic, o sigui, és graciós. O sigui, mentre no es falti el respecte i tot es faci amb bon humor, o sigui, nosaltres ens riem de tot el que pengen. Memes, bueno, vosaltres també per la vostra part heu posat alguns vídeos que també són cinema. Clar, en el moment en què estàs fent aquest vídeo tu penses que l'afició, vull dir, es pixarà de riure, com és això. Al final ho fem per ells, o sigui, ho fem perquè ells des de casa seva doncs s'enganxin una miqueta més, es sentin identificats amb naltros i res, que s'ho passin bé i disfrutin. Dues preguntes més de cara a dissabte. Primer, ets supersticiós o no? Tens algun ritual abans d'entrar al camp? Et diria que no tinc cap ritual.
I per últim, clar, al final és inevitable pensar en l'ascens, parlar de l'ascens, i la mentalitat ha d'estar posada en que és l'única opció. No sé si o tu o altres companys heu fet alguna promesa, alguna aposta de si ascendim, faré tal cosa. Sí, jo crec que sí, que algú l'ha fet. No ens ho pots dir, no, però? Bueno, el típic, no? Pintar-se el pèl o coses d'aquestes, deu ser. Bueno, tant de bo, tu et pintaràs el pèl o no? Jo sí. Doncs bueno, tant de bo la setmana vinent veiem a Jaume Jardí i a més companys amb el pèl pintat de grana, seria meravellós, però de moment, primer pas, aquest dissabte, sí, a donar-ho tot. Guanyar, no? És la paraula. Guanyar. Doncs ja ho sabeu, guanyar és la mentalitat, l'única possibilitat a les ments dels nastiquers i de les nastiqueres, però bueno, això es decidirà aquí, aquest dissabte, al nou estadi. Avui hem parlat amb un dels jugadors del Nàstic, un dels protagonistes d'aquest encontre contra el Màlaga, en Jaume Jardí. Moltíssimes gràcies. A tu. I amb vosaltres ens veurem a la propera Furgo, que espero que ja sigui amb el Nàstic de segona. Adeu.